Una pregunta molt freqüent és: tu ets de lletres o de ciències? I la veritat és que a mi em costa bastant de respondre, ja que de la meva disciplina se'n diu que és la més humana de les ciències i la més científica de les humanitats. Bon dia a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Avui parlem de la lingüística. Què és exactament la lingüística? A mi, quan dic que he estudiat lingüística a la universitat, molta gent em pregunta: però és filologia? O lingüística de quina llengua? O què és exactament això? Què feu? I és cert que la lingüística potser no és una de les disciplines que la gent tingui més clar realment de què tracta i què estudia. I també la lingüística és molt diversa, tracta molts camps diferents i a vegades jo quan explico algunes coses que vam estudiar a la universitat, doncs molta gent realment se'n sorprèn. Llavors, doncs, la idea d'aquest vídeo d'avui és, en aquest canal on creo contingut en català per la gent que està aprenent aquesta llengua, doncs, explicar-vos una mica què és això de la lingüística, quins temes diferents estudia i així, doncs, fer-vos una petita introducció molt general perquè us en pugueu fer a la idea. A més, òbviament, això vull que us serveixi com a contingut per estudiar català. No us oblideu d'activar els subtítols i d'anar traduint totes les paraules que no conegueu, fixar-vos en qualsevol expressió, verb, pronom, qualsevol cosa que us cridi l'atenció, que vosaltres penseu que no ho diríeu així o que no ho sabríeu utilitzar. Fixeu-vos-hi, repetiu aquell tros de la frase, penseu en altres frases on podríeu utilitzar-ho, etc. I així, de mica en mica, el cervell va fent la feina i tot això us sortirà amb fluïdesa i amb naturalitat en el futur. Si haguéssim de definir lingüística en una sola frase, seria la ciència que estudia les llengües. Per tant, allò que he dit al principi, que és la més humana de les ciències i la més científica de les humanitats, sona molt maco, però no és cert. La veritat és que la lingüística, indubtablement, és una ciència. Senzillament, en aquest cas, en comptes d'estudiar les forces de l'univers o els elements químics, estudia el fenomen del llenguatge. Per tant, quan a vegades la gent em diu que jo he passat de ciències a lletres perquè vaig passant de la química a la lingüística, jo ric, però en el fons sé que m'he quedat al mateix costat, perquè jo sempre m'he mirat les llengües des del punt de vista científic, no pas més artístic o literari. Doncs bé, igual que abans que Newton postulés les seves lleis, tothom tenia clar que les pomes caien dels arbres i que si volies que es mogués un carro l'havies d'empènyer, els humans també hem sigut capaços d'utilitzar el llenguatge sense tenir llibres de gramàtica ni entendre com funcionen les conjugacions durant centenars de milers d'anys. Ara bé, hi ha persones que s'han començat a preguntar coses. Com és que hi ha paraules que canvien? Jo menjo, tu menges, ell menja. Què és això que canvia, el verb menjar? Com pot ser que un nen de 2 o 3 anys comenci a parlar una llengua tenint en compte com n'és de complexa la quantitat de vocabulari i de regles gramaticals que ha de tenir en compte per poder utilitzar-la? Com és que hi ha tantes llengües diferents al món? Com és que la llengua com la parlem avui en dia no és igual que com la parlaven els nostres pares, els nostres avis o quan llegim textos de fa potser 1000 anys? Aquestes i moltes altres preguntes són les que intenta respondre la lingüística. Així doncs, la lingüística ens ajuda a entendre què són les llengües, com les processa el nostre cervell, com les aprenem, com es perceben socialment, com evolucionen, fins i tot com moren. I també ens ajuden a alliberar-nos d'algunes falses concepcions i prejudicis que tenim sobre les llengües. Per exemple, el de la paraula dialecte. Te'n vas a Itàlia i allà et diuen que a aquell país hi ha molts dialectes i una llengua, que és l'italià. I per tant, quan tu els expliques que parles català, directament ho classifiquen com a un dialecte. Aquesta visió, però, no té res a veure amb la lingüística, és només política. El mateix quan s'afirma que una llengua és especial, sagrada, entregada per Déu en aquell grup de persones concret, o que una llengua és molt rica i que una altra no serveix per fer determinades coses. És a dir, que la lingüística ens pot ajudar a sortir una mica de la ignorància. Ara faré un breu resum dels diferents camps que estudia la lingüística, molt per sobre, sense entrar-hi en detall. I si veig que aquest vídeo suscita un cert interès, que us agrada, doncs potser ja després triaré alguns d'aquests camps, potser els més rellevants o els més interessants, per ja parlar-ne una mica més a fons i doncs explicar-vos més en detall què s'estudia, com es fa i potser quina és la història d'aquesta disciplina i quines aplicacions té a la vida real i avui en dia.
Molt bé, doncs farem un breu comentari de totes aquestes branques que he esmentat. Dins de les branques més típiques de la lingüística hi tindríem la fonètica, que es dedica a estudiar els sons de les llengües, com els produïm, com interactuen les diferents parts del nostre aparell fonador per produir un so. Després la fonologia, que no és el mateix que la fonètica. La fonologia el que fa és mirar-se una llengua i veure quins sons són claus per diferenciar una paraula d'una altra. Aquests sons que són claus per diferenciar una paraula d'una altra són fonemes. Per exemple, en català, si jo dic bé i bé, canvia el significat de la paraula. Però, per exemple, nosaltres no sentim la diferència entre dir vaca o vaca, com a mínim en la majoria de dialectes. En alguns sí que s'ha conservat aquesta diferència. Llavors, això és el que estudia la fonologia. Després tenim la morfologia. La morfologia estudia com es formen les paraules i com canvien. Per exemple, el fet que un verb es pugui conjugar, jo porto, tu portes, ell porta, que indica qui ha fet l'acció, però també que es pugui posar en futur, portaré, en passat, portava, o fins i tot que se li pugui afegir un prefix per canviar-ne el significat, comportar o aportar. O, per exemple, que tinguem un substantiu que sigui silenci, que li puguem afegir un sufix per convertir-lo en un adjectiu, silenciós, i que un cop tenim l'adjectiu li podem afegir un altre sufix per convertir-lo en un adverbi, silenciosament. Després ve la sintaxi, que el que fa és estudiar l'estructura de les frases. Ens diu per què hem de posar una paraula en un lloc i no en un altre, o per què hem d'utilitzar algun pronom i no un altre, com per exemple l'ajudo i no pas li ajudo. I en llengües que tenen declinacions, per exemple, ens explica per què una paraula té tantes formes diferents segons com l'utilitzem en una frase. I finalment, entre les branques més clàssiques de la lingüística hi trobem la semàntica, que ens parla del significat de les paraules, com transmetem els missatges i fins i tot per què a vegades diem una cosa però se n'entén una altra, amb recursos com la ironia o el sarcasme. Aquestes cinc serien les branques tradicionals de la lingüística, però n'han anat apareixent moltes més de molt importants i interessants, com per exemple la sociolingüística, que ens explica quin rol tenen les llengües a la societat, per què a vegades es percep que una llengua és de prestigi i que una altra no ho és, per què una s'ha d'utilitzar en unes certes situacions i no en unes altres, o per exemple com funcionen les comunitats bilingües. També tindríem la lingüística històrica, que ens parlen de com han evolucionat les llengües al llarg del temps, la lingüística comparativa, que ens permet, doncs, o com diu el seu nom, comparar dues llengües i veure si estan relacionades, si no ho estan, quines connexions han tingut, què hi podem trobar en comú i què és diferent. I això és molt important, ja que ens permet veure connexions que a simple vista poden costar de fer. Per exemple, la gran majoria de llengües que es parlen a Europa totes tenen un origen comú. I no només a Europa, sinó també d'Àsia, tota aquesta gran família de les llengües indoeuropees. El català, l'ucraïnès, el persa i el sànscrit tenen tots el mateix origen. En canvi, el basc, l'àrab o el finès no. També tenim la psicolingüística i la neurolingüística, que es dediquen a estudiar més com el cervell processa les llengües, i alguna branca més moderna com la lingüística computacional. Per exemple, com fer que la intel·ligència artificial utilitzi la llengua com si fos un humà. I la veritat és que encara em quedo curt. N'hi ha moltes més, com veieu, molt interessants i amb moltes aplicacions pràctiques. Doncs bé, tot això ha estat només un petit tastet per introduir-vos, així de manera general, a la lingüística. La meva idea és que si aquest vídeo us sembla interessant, jo podré fer més vídeos en el futur parlant ja d'alguna d'aquestes branques en concret. Si us n'interessa alguna, deixeu-me els comentaris. Escolta, a mi m'agradaria que parlessis més de neurolingüística, o més de fonètica, o més de sintaxi. I jo doncs tindré en compte les vostres preferències i també triaré les que em semblin més interessants a mi i de tant en tant us aniré presentant alguns d'aquests temes. Òbviament també faré recerca per donar-vos informació fiable i verídica perquè, òbviament, jo no controlo totes aquestes branques a fons ni de lluny. Jo, per exemple, quan estava a la universitat em vaig centrar principalment en l'adquisició de llengües, tant la materna com llengües estrangeres quan ets adult, ja que era el que més anava connectat als meus interessos i que volia lligar a la meva activitat professional. I també vaig fer algunes optatives de sintaxi que m'agrada especialment. Per això m'agraden molt les llengües eslaves, perquè quan estàs parlant has d'anar fent anàlisi sintàctic constantment de totes les frases per saber quines declinacions utilitzar.
Però de totes les altres branques sí que m'hauré de posar una mica al dia si vull portar-vos contingut de qualitat i fiable. Així que espero els vostres comentaris. Com sempre, si us ha agradat el vídeo podeu deixar-hi un like, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, seguir-me a Instagram i ens veiem a la propera. Apa! Ciao!